Benvinguts a l'hotel dels Gemecs. Què té aquest hotel? Ui, és ben conegut arreu. I ara, què és això? Dels gemecs, de l'amor, dels enamorats i de no sé quantes coses més. Aquest hotel gaudeix d'una reputació exquisita. És el centre neuràlgic de tothom que vulgui fer-se respectar. Si veiessis quin hotel! No n'hi ha cap de millor en la seva especialitat, oi, Tornel? Oh, i tant! Aquí tens l'adreça. Estic disposada a fer un cop de mà. Vol que el fem plegats? L'esperaré aquesta tarda a l'hotel dels enamorats. Som-hi! Tu has begut? Jo? No t'ho vaig demostrar abans d'ahir a l'hotel dels enamorats. Què faria ara? Què faries ara? Vol que te digui què faria? Sí, digue'm què faries. Què faria d'aquest moment? Fora, fora de chi sia! Fora! La moglie, la mia amante, la mia bambina! Ai, auxili, socors! Que aquesta home violenta! Amor forçat, auxili, no m'hi preguntar! Aquesta hora de tal! És que... Io soy il tuo uomo, venite con me! Io sono molto felice! Ai, que feliç que sóc! Matilda meva! Rosa, vistes les circumstàncies, m'atreveixo a dir-li que vostè quasi hi està obligada a posar-li un barret nou. Nois, on em porta? El niu de l'amor. El bressol de la passió. On la felicitat. Què? Oh, desgraciada criatura! Quina bogeria! Enamorar-se de mi! Ens fan de mi! Estem perduts! M'ha fet un favor! Del que m'he quedat encantadíssima! Doncs, meu, molt agraït pel favor que l'he fet a la meva esposa. Oh, l'amor! Que em porta de difús!